Quan t'imagines un paladí, el primer que penses és en una persona corpulenta, amb la seva espasa, el seu escut i la seva armadura brillant. Però què passa si no és així? Aquest és el cas d'en Crothar, el nostre semiorc, que va poder recuperar la seva destral, però no la seva armadura. A priori no semblava gran problema, però a mesura que anaven enfrontant perills i monstres, ell n'anava patint les conseqüències. Dia a dia, i ferida rere ferida, va anar perdent la confiança en si mateix, fins al punt de no voler continuar. La frustració era evident. No podia posar-se a primera línia de combat, però si s'amagava darrere, tampoc era de gran ajuda. No va ser fàcil acceptar que les coses no estaven a les seves mans, però amb l'ajuda dels seus companys, va entendre que havia de confiar en ells i ja arribaria el moment de retornar-los el favor. Així va ser, com en Crothar, va haver d'aprendre a confiar una mica més en aquells qui l'envolten. I ara, a dormir.